Bona tarda a totes i a tots i gràcies novament per acompanyar-nos en un dia, no sé si estic massa a prop del micròfon, em sento ressonant. Gràcies de nou per acompanyar-nos en un dia que ens agrada molt, que és un dia en què tots els que d'alguna manera treballem, pensem, hem treballat, hem pensat o alguns que tenen ganes de fer-ho en el futur en Europa i en com reforçar els valors europeus, volem aplegar-nos aquí al voltant també de la música. I el concert del Dia d'Europa és molt important per nosaltres perquè és un primer missatge de cercar aliances en aquest sentit. Gràcies. Deixeu-me començar per agrair al Xavier Ferrer, president del Consell Català del Moviment Europeu, a l'Oriol també, a l'Oriol Lázaro com a secretari general del Consell Català del Moviment Europeu, al Sergi Barrera com a director de l'Oficina de la Representació del Parlament Europeu a Barcelona, al Manuel Zapiro, que és director de la representació de la Comissió Europea a Barcelona, tinent d'alcaldia i, anava a dir, amics i tots convençuts d'això que compartim amb vosaltres com a primer missatge, amics i amigues d'Europa, convençuts absolutament d'Europa i del valor que té Europa. En nom de l'Ajuntament us volia donar la benvinguda en aquesta casa, a l'Ajuntament, en aquest Saló de Cent, que és l'espai on hi celebrem els actes més solemnes i que ja hem volgut vincular amb aquest concert del Dia d'Europa des de fa algunes edicions. Vagi per davant també, ho he fet de manera personalitzada, però deixeu-m'ho fer de manera més com a entitat al Consell Català del Moviment Europeu per coorganitzar aquest concert, perquè és amb el Consell amb qui ho hem organitzat, però també a la representació de la Comissió Europea, com us deia, i a l'Oficina de la Representació del Parlament Europeu per la col·laboració en aquest acte. És un acte que, a més, ja volem construir entre tots des del primer pas. I en el Dia d'Europa, l'any passat va ser una edició molt significativa perquè per molts motius, però perquè a més veníem d'adonar-nos, feia molt poques setmanes que era de nou possible a Europa una cosa que pensàvem que ja no veuríem més, que és l'inici d'una guerra. I per això volem aprofitar de nou aquest dia de la celebració del concert del Dia d'Europa per tornar a parlar de democràcia, per tornar a parlar de pau, per tornar a parlar de drets humans, que són valors que fa 73 anys que intentem construir dia a dia. És aquesta Europa la que ha sabut erigir-se en un referent global, també amb un altre dels aspectes que ens agrada treure més pit, que és amb l'estat del benestar. És també un dels ingredients més propis d'aquest ADN europeu i, per tant, en aquest sentit, quan rememorem tots aquests valors, ho fem en un dia que volem que sigui festiu, però alhora també necessitem que sigui un dia reivindicatiu. Volem que les ciutats, en aquest context, a més, siguin reconegudes com a actors clau en el procés de construcció europea. Això és una batalla en la que estem entestats des de moltes representants de moltes i moltes ciutats. Jo crec que hem d'admetre entre tots plegats que Europa no arriba amb prou força a la ciutadania i per això les ciutats tenim un paper molt rellevant en aquest sentit.
crec que les institucions europees en són molt conscients d'això, i per això també ens demanen a les ciutats, ens demanen als governs locals que fem de pont entre les institucions i la ciutadania, que fem de corretja de transmissió dels beneficis de la Unió cap a la societat. I ens agrada fer-ho, estem absolutament convençuts que ho hem de fer. Les ciutats podem fer un molt bon paper, Barcelona ho intenta fer en tot, però no volem ser només transmissors, si em permeteu, de la bona norma i d'anar explicant a la ciutadania quins són els valors de la Unió Europea, quins són els valors de la construcció d'aquesta Europa que va costar tants esforços i tants sacrificis i que per sort continuem tenint ben viva. Ens cal també que, més enllà de traslladar aquests valors, les ciutats puguem recollir, també puguem fer un paper de recollir i traslladar cap als nostres governants, cap als legisladors europeus, els problemes, les preocupacions que té la ciutadania. Per tant, que aquesta relació no sigui només de dalt a baix, sinó de baix a dalt, si em permeteu, en aquest sentit. I jo crec que en això les ciutats podem ser molt bons actors i molt bons aliats. A Barcelona, com us deia, som plenament conscients del paper determinant que tenim les ciutats en el projecte europeu. Estem no només compromesos, sinó absolutament determinats a complir amb aquesta part, perquè sovint allà on els estats topen d'alguna manera amb una rigidesa institucional que de vegades fa difícil avançar, sobretot en temps convulsos, el paper que haurien de tenir, les ciutats són potser un bon instrument molt més flexible, molt més pròxim, per poder teixir ponts mitjançant la implicació de la ciutadania i la recuperació dels valors fundacionals, en definitiva, però de la mà de la ciutadania. I això, avui probablement, després del que esmentàvem, que per desgràcia vam descobrir que era possible a Europa de nou des del 24 de febrer de l'any passat, doncs és més important que mai. És més important que mai. I també aquesta celebració i aquesta reivindicació del Dia d'Europa ens arriba en un any especial, no només per aquesta experiència malauradament que hem viscut en el darrer any, sinó perquè aquest any, el mes de juliol, Espanya entoma la responsabilitat de presidir el Consell de la Unió Europea. I per això volem aprofitar des de les ciutats per demanar també al govern de l'Estat que obri espai a les ciutats en aquesta reflexió en el procés o en el marc de governança de la Unió. Com deia abans, la guerra a Ucraïna ataca els valors més fonamentals, aquests que esmentaven la democràcia, la pau, els drets humans, tensiona la governança europea, posa en qüestió el seu paper com a actor clarament rellevant en l'ordre mundial, però també hem pogut veure altres derivades, com és l'impacte en l'economia o en la transició verda, que tots havíem començat a prendre consciència de la seva urgència i de l'emergència amb la que hem d'entomar aquest repte. La Unió Europea, en definitiva, ha de trobar el seu espai en la geopolítica mundial, ha de definir quina vol que sigui la seva política exterior i de defensa, quina política exterior i defensa vol tenir, i ha de redefinir també la seva relació amb les grans potències mundials. I això ho ha de fer enmig d'un marc que és clarament convuls en aquest moment. La crisi econòmica derivada de la guerra d'Ucraïna ha posat contra les cordes de nou a les persones més vulnerables, cosa que ja podíem imaginar. Però aquesta crisi jo crec que també aguditza totes les esquerdes que ja podíem intuir que tenia el model econòmic actual. Ha qüestionat, segueix qüestionant el model energètic, la transició verda, ha creat noves fractures socials i, en definitiva, se'ns ha mostrat com una gran debilitat en un valor que pensàvem que teníem molt més assumit, que és la resiliència. Tenim moltes més fractures en la resiliència que pensàvem que ja havíem assumit i que no és tan forta ni de bon tros ni tan consistent com imaginàvem. Per tant, ens convé combatre les desigualtats i ens convé alhora avançar cap a una Europa més justa, més inclusiva i més cohesionada. I des de les ciutats, repeteixo, crec que podem fer molta feina en aquest sentit, si comptem sobretot amb les polítiques europees adequades.
La immigració segueix sent un repte per a Europa, també per les ciutats, que és on principalment es concentra i es concentrarà aquesta immigració, i no tenim encara una política europea clara per la immigració. I crec que aquí necessitem avançar i molt. Tanmateix, el projecte europeu ha progressat en moments de crisi, i això és una esperança que tenim tots plegats, que també en moments de crisi sapiguem entre tots plegats treure el millor de nosaltres i del model de governança que tenim. I la pandèmia, crec que ha estat un altre moment de crisi, l'ha fet avançar en la integració econòmica d'una manera que no ens hauríem pogut imaginar abans. La guerra ara n'està reforçant també el pes geopolític. Per tant, és un moment també d'esperança en aquest sentit, de saber aprofitar aquesta oportunitat. Esperem, en tot cas, que aquesta circumstància i aquest escenari ens permeti fer front d'una manera millor a aquests reptes que són immensos, sense perdre de vista els valors d'inclusió, de democràcia, de drets humans que fonamenten aquesta unió i, evidentment, de pau. Perquè només així serem capaços de restaurar precisament la pau a Europa i garantir la llibertat i el benestar al conjunt de la societat europea. El que tenim al davant, com tots ja compartim, són canvis globals que requereixen també, segurament, des del nostre punt de vista, grans canvis dins de la Unió Europea. I això hem de ser capaços d'afrontar-ho segur al curt termini. I segur que tindrem moltes oportunitats per parlar-ne i penso senzillament que els 6 mesos de presidència espanyola poden ser una bona oportunitat per començar a posar, no sé si primeres pedres, però en tot cas algunes pedres més en aquest procés de millora de la governança europea, on les ciutats comptin una miqueta més del que han sabut comptar fins ara i que no siguin tractades només com el que massa sovint tenim la sensació que som activistes. Som governs municipals plenament democràtics i, de fet, els més propers a la ciutadania, i n'estem convençuts que podem jugar un paper molt més important del que hem jugat fins ara. Ho deixo aquí. Passo la paraula a continuació al Xavier Ferrer, president del Consell Català del Moviment Europeu. Un plaer, Xavier. Gràcies, tinent d'alcaldia Bonet. Per aquestes paraules jo diria que ja ho has dit tot. No ens queda gaire cosa, però afegirem alguna cosa. O sigui, has fet un Parlament molt adequat i interessant. Jo, com a representant del moviment europeu, content d'estar aquí i que estigueu tots aquí. Començaria dient bona tarda, benvinguts tots i totes a la celebració del Dia d'Europa. Gràcies també a l'Ajuntament de Barcelona, a la Generalitat de Catalunya, a la Diputació de Barcelona, a la Comissió Europea i al Parlament Europeu, que en aquest acte i en diferents activitats que fem sempre els tenim al costat i per això d'alguna forma les podem fer. I també agrair als companys i companyes del moviment europeu que treballen fort i altruistament per fer una Europa cada dia millor. I creiem que això és possible. I en aquest marc voldria tenir un sentit record de companys i companyes que ens han deixat darrerament, com són el Francesc Granell, Carme Moliner, Pere Puig, persones de llarga trajectòria europeista. Benvinguts els representants de la Generalitat, de la Diputació, eurodiputats, diputats, cos consular, regidors, representants d'entitats europeistes, amics i amigues. Jo començava dient avui és un dia assenyalat pensant que era el dia 9, però és que som tan europeistes que ho hem fet un dia abans. Imaginem-nos que estem al dia 9. Avui és un dia assenyalat. I més que mai hem d'aprofitar per reivindicar els valors d'Europa. Sabem que Europa té reptes importants sobre la taula, bona part d'ells detallats a la declaració del Dia d'Europa que teniu a les vostres mans, si ho heu recollit, i que hem elaborat els companys i companyes del moviment europeu i que us invito a adherir-vos perquè així serà més fàcil que en puguem fer difusió. I en general dir-vos que apostem perquè els valors de la Unió Europea, que estan recollits a l'article 2 del Tractat, com el respecte a la dignitat humana, la llibertat, a la democràcia, a la igualtat, a l'estat de dret, el respecte als drets humans també i a les minories, i tot plegat basat en el pluralisme, la no discriminació, la tolerància, la justícia, la solidaritat, la igualtat entre homes i dones, aquests valors siguin l'eix vertebrador de la societat europea.
Observem, n'ha parlat la Llabonet, la tinenta d'alcaldia, que estem sortint, no sense dificultats, de la crisi humanitària, econòmica i social que ha provocat la pandèmia. En part, n'hem sortit, o ens en sortim, a la meva manera de veure, més fàcilment per l'aposta europea que es va fer en l'entorn de la Unió Europea amb el fons Next Generation i també amb la gestió coordinada de compra de mascaretes. Ho recordem. Volem que aquesta sortida de la crisi econòmica es faci amb un objectiu integrador i social i s'evitin desigualtats. Volem també que es trobi una solució a la guerra d'Ucrània. Això donaria molt per parlar, però ho deixo així amb aquest titular. Volem el respecte per les persones refugiades i immigrades. Volem que la igualtat de gènere sigui una prioritat real. I també que la Unió Europea lideri la lluita contra el canvi climàtic. Animem a la ciutadania a participar a les eleccions municipals del dia 28 de maig, perquè des dels municipis també es construeix Europa. De fet, els municipis és la institució que està més propera a la ciutadania, i d'això ho sabem en l'àmbit del moviment europeu, perquè hi tenim molts municipis adherits i que col·laborem conjuntament. I pel que fa al moviment europeu, aquests dies celebrem o commemorem el 75è aniversari del Congrés de la Haia, en el que es va crear el Moviment Europeu Internacional. El Consell Català es va crear un any després. La premissa d'aquesta creació vigent encara actualment és senzilla i és treballar per una Europa democràtica, federal, unida i respectuosa amb la seva diversitat. I tot això és el que fem i farem des del moviment europeu. Sense més, gràcies a tots i a totes per venir i permeteu-me un visca en el moviment europeu, visca Catalunya i visca Europa. Gràcies, Xavier. Passo la paraula a continuació al Manuel Sapiro. Manuel es va incorporar a la nostra ciutat fa 2 anys, ja quasi, anava a dir poc menys de 2 anys, i vam descobrir amb ell, Manuel és el director de la representació de la Comissió Europea aquí a Barcelona, i vam descobrir en ell un enorme aliat, no només, si permeteu, i ara poso el barret que porto posat, que és el de la ciutat, un enorme aliat de Barcelona, des d'unes funcions que eren importantíssimes per a la nostra ciutat, que és el paper que desenvolupa la Comissió Europea. O sigui que gràcies de nou per integrar-te en aquesta gran família de convençuts a la nostra ciutat i d'exercir també com a barceloní. Moltes gràcies, Laia, estimat Xavier, Sergi. Gràcies per la nostra cooperació d'entrada, cooperació amb el moviment europeu, cooperació amb l'Ajuntament, que sempre ha sigut impecable cada any, tot l'any, de fet, i en particular pel Dia d'Europa. Gràcies per acollir-nos de nou en aquest prestigiós lloc, al Saló de Cent. És un privilegi poder compartir aquest moment artístic amb tots vosaltres, amics d'Europa. Quan va venir a Barcelona l'any passat, la presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, va homenatjar a Pau Casals, músic universal, català i universal, i també defensor acèrrim de la pau. En els temps que vivim, com has dit molt bé, Laia, és essencial poder gaudir de la música com a llenguatge universal que ens uneix i ens permet transmetre i fins i tot defensar els nostres valors comuns, de la pau, de la solidaritat i de la llibertat, i també la llibertat artística. Amb aquesta Aurora Europa, que vaig tenir el gran privilegi d'escoltar per primera vegada en la seva versió filharmònica al Palau de la Música, doncs moltes gràcies, estimat Josep Maria, pel teu compromís amb la música i amb Europa, i gràcies també a tots els músics, als artistes aquí presents per fer-ho
realitat. Com deia Pau Casals, l'art i la vida són inseparables. I avui més que mai, pel context geopolític que ens toca, i en aquest lloc que conté tanta història del govern de la ciutat, efectivament és així. L'art i la música, o l'art i la vida, apareixen com les dues cares de la mateixa moneda. I aquesta moneda avui es diu Aurora Europa. I com apuntaves tu, Josep Maria, una mica abans aquesta tarda, és també una altra oda a l'alegria, a la llum que neix després de la foscor, quan tot just comença a despuntar el sol. I espero que sigui ben revelador del moment que vivim i d'on ens trobem. Us desitjo un concert ple de vida, d'alegria i d'esperança. Gràcies. Us deia, és que fins i tot en un magnífic català. Gràcies, Manuel. Sergi. El Sergi Barrera és el representant de l'Oficina de la Representació del Parlament Europeu. Jo el vaig conèixer bastant abans d'assumir aquestes responsabilitats de l'Ajuntament i la veritat és que és una de les persones que més convençudament he vist treballar per traslladar els valors europeus a la ciutadania més enllà del vincle amb les institucions i, per tant, teixir aquests valors més enllà de les relacions institucionals. Per tant, Sergi, gràcies per tot el que fas cada dia en aquest sentit i et passo la paraula. Moltíssimes gràcies, Laia. Oficina que l'any vinent fa 25 anys, caldrà fer alguna cosa. Començo agraint al Consell Català del Moviment Europeu per organitzar aquest tradicional concert en aquest espai esplèndid i a l'Ajuntament de Barcelona i agrair-vos tots aquests 2 minuts per adreçar-vos unes paraules. Jo volia compartir que, ja que porto 15 anys a la Direcció General de Comunicació del Parlament Europeu, l'experiència m'ha demostrat que la millor manera de comunicar, d'apropar Europa, és a través de la cultura, que no té fronteres, i avui la convocatòria i el vostre concert ho demostra, les escoles i, com s'ha dit, els municipis. I per això volia compartir que ens fa molta il·lusió que demà celebrarem el 9 de maig, el Dia d'Europa, amb les escoles ambaixadores del Parlament Europeu a un centre cívic, al Casinet d'Hostafrancs, amb 400 alumnes de tercer d'ESO a primer de batxillerat d'11 centres educatius de tota Catalunya. Un programa que vol ser pedagògic, participatiu i lúdic. I volia compartir això perquè és el primer cop que es fa, ens fa molta il·lusió i també perquè demà s'obre la convocatòria pels propers centres educatius que vulguin participar d'aquest programa i tot i que en farem difusió a través del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya, sempre ajuda dir-ho en veu alta i segurament ho faran arribar a d'altres persones que puguin estar interessades. I sobre els municipis volia repassar les principals dades del programa Construir Europa a través de les autoritats locals que algunes persones coneixeran i s'ha posat en marxa recentment. Aquest programa actualment compta amb 559 municipis a tota la Unió Europea que participen d'aquesta xarxa i entre ells trobem ciutats com París, Roma, Bucarest o Budapest. El 17% són municipis espanyols, 96 concretament, 46 dels quals són de la Comunitat Valenciana. És una mica estrany, però l'impulsor és un eurodiputat d'Alacant. I aquí segurament alguna cosa ha tingut a veure el Domènec Ruiz de Besa en què hi hagi aquest nombre de la seva comunitat. I 8 d'ells a Catalunya. I jo el que voldria, aprofitar aquesta ocasió, és demanar que això, després de les eleccions municipals del 28 de maig, en vistes a la presidència espanyola del segon semestre d'aquest any i sobretot també en vistes a les eleccions europees de principis de juny de l'any vinent, és un bon moment, serà un bon moment per promoure aquest programa, per donar-lo més a conèixer i perquè més ajuntaments, més autoritats locals s'hi sumin i per això comptem sobretot amb l'ajuda de l'Ajuntament i, òbviament, amb el Consell Català del Moviment Europeu, que segurament sereu la mà de la qual anirem per promoure-ho i per arribar a més ajuntaments. I res més, moltíssimes gràcies. Ara sí, l'objecte d'aquesta trobada era escoltar música i escoltar-la vinculada
amb les vigílies del Dia d'Europa, que celebrarem demà i que volem reivindicar també des d'aquí. I com deia el Manuel i explicava, vam tenir el gran plaer d'escoltar per primera vegada aquesta Aurora Europa al Palau de la Música fa un parell de mesos, amb un concert esplèndid, i per tant jo crec que ara hem de deixar el compositor d'aquesta magnífica peça, el Josep Maria Valls, que ens expliqui al voltant d'aquesta peça que avui gaudirem tots. Us convido a escoltar-la. Seré molt breu perquè qui ha de parlar realment és la música. I la música vindrà després d'un servidor. Només explicar-vos la intenció, és a dir, el que vol dir Aurora Europa. Realment, Aurora Europa és una peça que per mi neix des que era jove. Des que vaig començar a viatjar per Europa em vaig donar compte que no som res, cap nació d'Europa, ni el motor, que és Alemanya, ni l'Alsace a França, són res si no estem units. No podem fer front a cap, diríem, món global per nosaltres sols. Necessitem que hi hagi una nació europea. Ja ho deia el Jean-Jacques Servan-Schreiber, quan jo l'estudiava a la facultat, el desafío americano. Recordeu-vos, no? Pues ara no és el desafío americano, ara el desafío xino, el desafío rus, el desafío hindú, inclús el desafío de Brasil. No som res si no ens unim, si no fem una veritable nació europea. Però bé, parlem de música. Realment, Europa té 4 moviments. Té 4 moviments sense solució de continuïtat, és a dir, la sinfonia està composada, com totes, quasi totes, en 4 moviments, però no parem. Per què? Perquè Europa no para mai. L'evolució d'Europa, a pesar de tot, sempre ha tingut una continuïtat. I és el que vol significar també aquesta sinfonia Aurora Europa. Però com deia el poeta indi Rabindranath Tagore, realment les flors que tenen els arbres, amb tot el seu meravellós espectacle de llum i de color, realment les flors viuen del que tenen soterrat. L'arbre viu del que té soterrat, el que són les arrels. I aquestes arrels, per desgràcia, nosaltres les trobem i les comencem a viure després de la Gran Guerra. I per això el primer moviment, que es diu Renaixement, té uns primers compassos, que són una marxa fúnebre. Marxa fúnebre en record d'aquesta situació. Jo em recordo que quan estava composant aquesta part de la sinfonia, em posava davant del piano, em posava les fotografies dels camps de concentració, dels cementiris, de les ciutats destruïdes. I plorava. I volia que el piano plorés. I volia que quan cantés el cor plorés i us fes plorar tots. Perquè ens adonessin compte d'on partim i el que volem aconseguir, que és precisament aquesta Europa, que sigui una nació, una sola nació. Si nosaltres aconseguim això, una sola nació europea, també establirem un exemple per a la resta de la humanitat. I el que anem és això, a la fraternitat entre tots els pobles del món, a la fraternitat de tots els homes i dones del món, perquè som germans. A partir d'aquí, clar, el primer moviment després d'aquesta marxa fúnebre, comença precisament el moment en què el cor, representant Alemanya, crida, Hilf mir, ajuda'm, socorro. I França li respon. França, Jean Monnet, recordeu-se'n, Robert Schumann, li respon, Donne-moi la main, treballem ensemble, treballem junts. I aquí forma el primer nucli. Per això el primer moviment és la constitució de l'eix nord-sud de l'Europa Unida, que després dona lloc a la CECA i a la Comunitat Econòmica Europea. A continuació, Itàlia s'ajunta també amb aquest moviment i el cor canta en italià. Ja era hora que realment el César, l'Augusto, tingués ja present, i Carlemany també present el seu somni fet realitat. En aquest primer moviment, lògicament, es dona ja els primers passos i va canviant el tempo per donar lloc al segon moviment, que és l'entrada d'Espanya, Portugal i dels països eslaus en la sinfonia. Clar, canvia el tempo, ja no hi ha un pesar, ja el tempo és algo més alegre, i Espanya crida, Europa inunda. Inunda de què? Inunda de democràcia i llibertat. Això ho teniu escrit en els cors. I els portuguesos, de més, declamen, dones d'Europa, dones de Portugal, feu com els vostres avantpassades, poseu un clavell en el fusell dels vostres fills, en el fusell dels vostres fills soldats, perquè no vagin a la guerra, perquè cap fusell es dispari mai més en la nostra terra. A
continuació, en aquest segon moviment, ja ve Bulgària. Bé, Bulgària no, tots els països de l'est, tots els països eslaus. Per què? Per què ho fem en búlgar? Per què ho vaig fer en búlgar? Doncs molt fàcil, perquè l'idioma de Bulgària és el denominador comú, és la llengua mare de totes les llengües eslaves. I el poble búlgar crida Naina Kraya. Naina Kraya vol dir per fi, fàxilia. Per fi s'ha enfonsat a l'ídol de ferro que ens governava i que realment tenia els peus de fang. Amb això passem ja al tercer moviment. El tercer moviment és el moviment de la Luja, la Glòria en Kelis. Realment l'Europa ja està constituïda i el que fem és cridar al cel. Per fi hem aconseguit la unió de tots els països d'Europa. La unió que, lògicament, tindrà els seus problemes, però que els solucionarem entre tots. Aquest tercer moviment dona lloc al quart, en el qual realment la divisa de la Revolució Francesa, llibertat, igualtat i fraternitat, són la base. I penseu que sempre que el cor canta, no sé si us ho fixareu, fraternitat, es repeteix 2 vegades. Llibertat, igualtat, fraternitat. Per què 2 vegades? Molt fàcil, perquè penso que si es dona fraternitat entre tots els homes i dones del món, la llibertat i la igualtat es donaran per si soles. Hem de ser conscients que som germans, tots. I quan parlem i discutim, o el que sigui, amb un altre, veure enfront de nosaltres, veure amb un germà, no veure amb un oponent, veure amb una persona que té els mateixos gens, que són iguals, encara que sigui de pell de color diferent. Bé, realment, per això, en aquest moviment, es canten tots els idiomes de la Unió. Llibertat, igualtat i fraternitat. I el cor, realment acull totes les llengües dels països de la Unió. Per últim, acabem l'obra en llatí, Pax, Pax i Pax. És el que realment també nosaltres volem, tots els europeus, però tot el món també. Si nosaltres som capaços de construir una Europa unida, realment serem un exemple per tota la humanitat. I deixeu-me acabar aquest petit Parlament amb un visca, per favor. Visca Europa, visca la Unió Europea, visca la nació europea.
s'aixeca el micro. Pel davant no s'han aixecat, els hi tocava. Bueno,